Olivera és un projecte que va començar l'any 74, amb un grup petit de gent, amb 4 persones que van venir de Vallbona de les Monges. La idea era treballar al camp. Podem dir que és un projecte resistent, un projecte supervivent, no? Que té història, que té una trajectòria, que ha esdevingut emblemàtic i que intenta construir un model diferent d'economia, no? També. Tenim una llar de residència on viuen les persones amb capacitats diferents o amb altres problemes. I després també tenim un petit grup de servei de teràpia ocupacional, que seria com un centre de dia per a les persones que ja no poden treballar. Elaborar productes de molt valor afegit per donar sentit al que fem, no? Tant al territori com a l'elaboració i, evidentment, a les persones que ho treballen. I hem fet una mica com de taca d'oli i crec que té el pes econòmic que tenim dintre i en el tema de desenvolupament és important. Taca d'oli perquè vam començar, érem l'únic celler en aquesta zona que embotellava, que elaborava, i ara, en aquests anys, la zona hi ha 7 o 8. És una zona que la il·lusió, la pagesia, estaven en retrocés total, no? I nosaltres no només ho hem fet viable econòmicament, sinó que jo crec que hem demostrat que és possible també, no? Treballar una agricultura pagesa, una agricultura a petita escala. Fins ara es vivia amb poca autoestima, no? El món rural era... Tu defensaves uns valors i una economia i una manera de fer productes de qualitat en un entorn que el que volia la gent era marxar. La cooperació no només entre les persones, sinó amb el territori, la cooperació amb entitats, la cooperació a gran escala, no? Una agricultura que ajudi a la comunitat a donar resposta als problemes de la comunitat, que són molts, i després el concepte del desenvolupament territorial, no? L'economia, el territori, aquests 3 pilars, 3 eixos, no? Vull dir que seria una mica aquest concepte que a Europa representa un moviment molt important en aquesta línia.